De quina sèrie ens han demanat avui que ens donis informació i claus als nostres oients, Marta? Avui canviem... Jo, la gent demana, jo oferesc. Avui canviem completament... Ara passant de registre, no? Sí, de bandes sonores, llum preciosa, fotografia meravellosa. I passam a una sèrie que va guanyar aquesta setmana passada el Premi Feroz, que ho donen els informadors de cinema, a millor sèrie dramàtica, i és una sèrie que se diu La Ruta. Així com a nom, és... sí, no clar, sé. Que, a tu que quina ruta es coneixen? No, no diré res. Era taronja i era vermell. T'ho dic no. Jo. Sí. La Ruta del Bacalao. Clar, va haver uns anys, això és un grup d'amics que viuen a Sueca, Comunitat Valenciana, que va ser on La Ruta del Bacalao va tenir tota la seva fama, i són 8 episodis per veure com un grup d'amics passen aquesta transició entre la innocència de ser joves en aquesta maduresa i veure com la Ruta del Bacalao va anar evolucionant i com gent de tots els punts anaven a la Comunitat Valenciana a viure la música, les drogues i aquesta festa que sabies quan començava, però no quan acabava. Em va recordar un poc en aquesta rave que hi havia ara per Cap d'Any, per Granada, crec que era. I això ja estava inventat fa molt d'anys. I és una sèrie dramàtica. Sí. És una... Sí, és una sèrie dramàtica perquè... Juvenil, diries, no? Sí, és juvenil, pot, perquè els protagonistes són, estan en 20 anys, 25, 30... Clar, són molt d'anys de ruta, molt d'anys, són gairebé una dècada de ruta i ells van creixent, però és una sèrie juvenil i també jo crec que és un bocinet de la història del nostre país, que la gent que va créixer en els 90 recorda, jo la recordo en fora, perquè òbviament no tenia edat per... No sé si m'haguessin deixat anar... a La Ruta del Bacalao, però sí que és un bocinet d'història d'Espanya que va ser molt famós i que hi ha gent... No tothom va superar aquella Ruta del Bacalao perquè hi havia molta droga, però jo trobo que és molt interessant i sobretot per veure com en Carlitos de Cuéntame ha crescut i ara està a La Ruta del Bacalao. I on la poden trobar en aquesta sèrie? La poden trobar a A3Player. Aquesta plataforma sempre la duc per sèries. Vàrem xerrar de Cardo, vàrem xerrar de La Veneno, ara xerrant d'això, i ara han estrenat també la de Bàrbara Rey, que potser han de xerrar d'ella també. Sí, hem de veure. No? Però ara la que parla tothom és aquesta que te deia ara a l'inici, no? De Last of Us. Bueno, jo faré deures i vaig començar. Jo també, temàtica videojoc, no m'ha cridat gens l'atenció, però després he vist determinades crítiques així. Comença bé i aquesta setmana s'ha estrenat el tercer episodi, que és una joia, així que jo crec que li hem de donar una oportunitat. Xerrarem d'ella quan estiguin... Jo, Happy Valley, li he donat ja més d'una oportunitat, ja som a la segona temporada, boníssima. Fa 5 anys, Anna Marta, així com ho conta de bé. Moltes gràcies. Bueno, i molt d'anys, Anna Maria. I molt d'anys, Anna Adriana.